faré una comparativa sobre la Patum i els Elois, i per això estic en aquest lloc tan emblemàtic de Berga, la plaça de Santa Magdalena, ja que tant la Patum com els Elois venen a circular per aquí. En el cas de la Patum, dissabte a la nit, amb el SAT per plaça, i en el cas dels Elois, a les passades que fan tant dissabte com diumenge al matí. Començaré parlant de les dates de les dues celebracions. Pel que fa als Elois, és una data fixa, l'últim cap de setmana de juliol, i en canvi la Patum és una data variable. Pot anar des del maig fins al juny, perquè el corpus varia. Una altra comparació podria ser els orígens, totes dues són d'origen baix medieval, la Patum relacionada amb la religió, la processó, aquesta desfilada d'entremesos, que llavors va acabar sent independent, com ja sabem, però això seria un altre tema a desenvolupar, i pel que fa als Elois, també un origen relacionat amb la confraria dels Elois, dels traginers, tot aquest tema que ampliarà la Dolors Sant Andreu. Per tant, parlaríem d'un element comú, que també trobem totes dues, que serien la figura dels administradors. És una figura de protocol i dins de les seves tasques trobem, per una banda, fer totes les tasques de representació de la Patum, amb el seu vestuari característic, ells han d'intervenir-hi tots els dies, en diferents moments de la festa, i pel que fa a la festivitat dels Elois, també han d'anar de pujar damunt del cavall, quan fan la passada de dissabte al vespre i de diumenge al matí, i després tornar a vestir amb aquest trall, amb aquest vestit tan característic de les administradores, i ells tots mudats, els nois també, amb el ballet de Déu. O sigui que això seria un altre element que trobem de comú a les dues. Quan parlem de la benedicció dels animals, del diumenge dels Elois, es toca el patumaire, el pas doble, que ja sabem també que és un dels tirabols que podem escoltar durant les festes de la Patum. També un altre element de música comuna seria el ballet de Déu, que es dansa després de la boda típica de l'Alt Berguedà, i també a la Patum, tant els gegants com els nanos vells la ballen en alguns moments de la festa. L'altre element que també podríem comparar seria quan es produeix la benedicció, els músics toquen sense parar l'andaleta, i també podríem fer un lligam amb la Patum, amb les passades de dissabte i dimecres a la nit, quan els músics toquen sense parar, que Déu-n'hi-do, tot l'Ella s'ho pensa pel carrer Major, fins a arribar a la plaça de Sant Pere. També, si ens fixem amb el recorregut de les dues, trobaríem que pel que fa a la Patum trobem passades, referint-nos només a això, deixant de banda la Patum de la plaça, el dimecres al migdia, que seria aquesta passada més per anunciar, que hi participa més activament la canalla, els adolescents, amb els quatre gegants, i a la nit de dimecres i dissabte, que també passen per diversos carrers de la ciutat, gegants vells, guites i masses, i els Elois també trobaríem la passada que anuncia, que seria el dissabte al matí, amb el tabaler de la festa, que això també ho podríem lligar amb què surt el tabal per anunciar que es celebrarà Patum, el dia després del ple de l'Ascensió, i després trobem les passades de dissabte a la nit i la de diumenge al matí, que ja hi ha l'aigua, que és el plat potent de la festa. També, com a curiositat, he dit que no volia centrar-me antigament, però també una anècdota, que això sempre agrada i és curiós, que quan encara tenien més importància els animals amb la funció de transportar persones i encara no s'havien incorporat tant els vehicles, el plat fort de la festa era el dissabte al vespre, aquella passada que fins i tot s'acabava amb tirabols a la plaça de Sant Joan. Llavors, quan va anar modificant-se i evolucionant la festa, ha sigut el diumenge, que és quan tothom espera amb candeletes, més pel tema de l'aigua. Una mica com a conclusió, dir que són potser les dues festes més potents del calendari berguedà. La Patum, sense dubte, ja ho tenim tots molt clar, sembla això, que a Berga només es visqui o es parli de la Patum, i seria molt interessant, i ja s'hi està treballant, perquè realment els Elois aquest cap de setmana fos un cap de setmana de referència a nivell de tot Catalunya, una festa de l'aigua, de diversió, una festa lúdica, de posar a Berga també al mapa en aquest sentit. Es va fer ja una mostra d'oficis fa un temps, aquest any, degut a les circumstàncies, és complicat poder fer res, per això també estem fent aquests vídeos, però sí que estaria molt bé poder anar afegint i que quedés un cap de setmana supercomplet. I allò que dèiem, potser també treballar més aquesta part, tot i que les dates, clar, no ajuden, perquè moltes vegades al juliol la gent ja està de vacances i potser no es queden a Berga per aquest motiu o no venen pel mateix, prefereixen altres destinacions, poder també com crear aquesta emoció, no sé com s'hauria de fer, però que també esperem amb molta ànsia aquests Elois de finals de juliol.